Antonio Puigades ajunta les mans com una abraçada a tot el Mestalla i diu adeu al seu mític número 6. Era el desembre del 1959 i el suecà deixava de vestir-se com a valencianista després de 12 temporades. Un xut fort d'Antonio Fuertes després d'una passada de Pasieguito i una gran volea amb la dreta de Badenes i un llançament pel pal curt de Fuertes van servir perquè el València alçara la Copa del Generalíssim en el 54 davant el Barça. Els jugadors igual celebraven els triomfs amb besades que pujant al travesser, com el porter Quique, en una imatge per a la història. El llegendari periodista Matías Prats va narrar els regatejos màgics de l'holandès Vas Wilkes, que va delectar Mestalla durant 3 temporades. Aquesta tribuna que n'hi ha ahir se feu perquè don Luis Casanova apoyà en els seus béns si el president nostre, que és madrileño, ha fet això, i jo, que sóc valencià, què tinc que fer? Pues la fitxa la cobrí a 15 anys. Igual que avui, no? El València arrasà a Europa. Julio de Miguel es va proposar conquerir-la i va donar galons a Domingo Balmanya i a Alejandro Scopelli. La parella Waldo Guillot vivia obsesionada amb el gol. Les he hecho para mí como fuera un segundo hermano para mí. Waldo, estoy seguro que me considera un hermano, yo creo que también. Els valencianistes debutaren a Europa i s'adjudicaren la Copa de Fires 61-62. En la final maltractaren el Barcelona amb 6 gols a Mestalla. En la del 62-63 revalidaren el títol i continuaren passejant el seu futbol per Europa. Després de fer fora la Roma en semifinals, s'imposaren al Dinamo en la final amb un 1-2 a Zagreb i un 3-0 a Mestalla. Se quedaron boquiabiertos todos de ver el fútbol que hacía un equipo como el Valencia, que no había entrado ahí en Europa. Un dels pilars era el defensa valencià Manolo Mestre, que va lluitar pel València durant 14 temporades. Es va convertir en el referent per a 2 joves que s'acostaven al primer equip i que també serien inoblidables, Pep Claramunt i Juan Sol. Junts guanyarien la 4ª Copa, la del 67. Un gol de Jara i un altre impressionant de Paquito serviren per alçar el trofeu. I el recurs impressionant dels que tenia Paquito, ni pegar de tacón, ni ficar a l'altra banda, ni el Vavore i Ibar. 2 migcampistes tenien protagonisme en aquell València, Paquito i Roberto Gil, complementaris, fidels al club i amb els galons que dona el braçalet del capità. Al final de la dècada dels 60, Julio de Miguel demostrava la distinció del club quan perdia. El deportista que sabe encajar una derrota es un buen ciudadano del mañana. Quasi 25 anys després, el València guanyà una Lliga, la 4ª. Arribà en l'última jornada amb una agònica derrota a Sarrià davant l'Espanyol. Però l'empat a 1 entre el Barcelona y el Atlético de Madrid va a hacer campeón el Valencia. Y la media era uno de los mejores equipos que he tenido yo en mi vida. Con Claramunt y Paquito que jugaban de medio. La velocidad de Sergio y la velocidad de Valdés, y fora de casa jugàvem a la contra i entonces ja tenien quasi sempre els partits mig guanyats, no? Perquè tenien la confiança de que darrere no anaven a fer-nos un gol. Hemos de repetir lo que tantas y tantas veces hemos proclamado con legítimo orgullo, que nuestro público, el público valencianista, es el mejor de cuantos fichajes hemos realizado. Estas son les lletres que Vicente Peris, secretari general del club, escrigué en el programa oficial del partit València Atlètic de Madrid del 13 de febrer de 1972, el día de la seua mort en Mestalla. Entró en el club como botones y llegó a ser el Valencia. Vicente Peris era el Valencia Club de Fútbol. Aquella tràgica mort va influir en Julio de Miguel, president que va fer història i que estigué més d'una dècada al capdavant de l'entitat en què guanyà 4 títols i que va dimitir per donar pas a les primeres eleccions en el València. Comicis que guanyà Francisco Ros Casares. Fútbol quería llevar por como se llevara mi empresa igual. O sea, no gastar nunca más de lo que
de lo que pudieras recaudar, y si tuvieras que hacer alguna cosa que la puedas siempre pagar. Tot i que els resultats esportius no foren els esperats, Ros va aconseguir comprar els terrenys de l'actual ciutat esportiva de Paterna per 70 milions de pessetes. Ja mestre a la banqueta, Ros no aguantà la pressió de l'oposició i convocà eleccions que deixaren pas a José Ramos Costa. A més, debutà en el València Enrique Saureta, que guanyaria 3 títols, seria capità i defensaria l'escut durant una dècada. Standing in the rain with his head hung low, couldn't get a ticket, it was a sold-out show. Heard the roar of the crowd, he could picture the scene, put his head to the wall, and like a distant scream, he heard one guitar. A l'estiu del 76, gràcies a Pasiguito, va aterrar un davanter argentí que faria història en el València i en el futbol mundial. Mario Alberto Kempes, caracteritzat per la seva força, pel seu fort xut i el seu bon llançament de faltes, portà davall el braç el gol. Aconseguí 2 pichichis en Lliga. En el 76, amb 19 anys, debutà Ricardo Arias. Juntament amb Arias, jugadors com Carrete, Castellanos, Pereira o Lobo Diarte primer i Bonhoff, Feldman i Solsona després van confeccionar l'equip campió. Di Stefano liderà la plantilla per a guanyar la Recopa i la Supercopa d'Europa dels 80 amb el complement de futbolistes com ara Tendillo, Subirats, Morena o Pablo. Feldman feu el 4-0 en la pròrroga que eliminava el Barça de les semifinals de la Copa. Així comença el València a guanyar el títol que alçaria Carrete el 30 de juny del 79 en el Calderón. 2 gols amb la dreta de Kempes superaren el Real Madrid. Segundo contra el Real Madrid, sí, una arrancada por la izquierda y para colmo hizo los 2 goles con la derecha. En la Recopa, el Barça caigué amb un espectacular 4-3 en Mestalla i al Nantes li en feren 4 en semifinals. L'equip va viure la primera tanda de penals de la història. Mi amigo Alfredo me dijo que quería un sacrificio por parte mía, que él sabía que si yo me quedaba arriba de 3 jugadores del Arsenal no iban a ir adelante. Y así fue. 3 de ellos no fueron, pero yo me enfrié de tal manera.